En primer lloc, dir que hi ha un parell de coses que sí que ens agrada de la proposta, tot i que una, que és la que comentaré ara, poder no s'ha explicitat gaire, i és la gestió municipal per part dels camps de futbol. I em sembla que aquesta és una proposta que val la pena i que caldria estendre a tots els equips de futbol, ja que normalment la gent que porta els clubs es dediquen a fer feines que no són pròpiament seves, de gestionar les instal·lacions, els camps i altres activitats que pensem que val més la pena que aquest temps el dediquin a les activitats esportives dels nois dels clubs. I per tant, en aquest sentit, pensem que això sí que està bé. I a vegades s'acaba també per part d'alguns clubs, no diré que de tots, acabant tenint un sentit com de propietat d'uns espais que són municipals, que són públics, i que a vegades podrien fer altres activitats que en algun moment s'han volgut fer i que hi ha hagut verdaderes dificultats. Per tant, que la gent es pugui dedicar realment a l'activitat esportiva i no a fer una feina que no els hi toca, doncs això està bé. A més, l'equip professional de l'Ajuntament en aquest sentit té demostrada capacitat amb la gestió d'espais públics. L'altre aspecte que també ens sembla bé és el fet que han posat damunt de la taula una necessitat que existeix a la ciutat i que és adequar alguns dels espais, en aquest sentit, els camps de futbol base. Nosaltres estaríem d'acord en que els camps de futbol base s'hi han de fer coses, però pensem, com ara tot seguit explicarem les raons, que no és el moment i que l'opció que ha triat l'equip de govern no ens sembla la més adient. I els aspectes que no ens agraden i que no compartim són, per una banda, el cost, és 1.750.000 euros, els quals caldria, que normalment no se'n parla, els interessos, perquè s'ha demanat un préstec per fer aquesta inversió, per tant, aquí hauríem d'afegir i encarir aquesta obra. I, de fet, és 1 milió, o gairebé ens anirem als 2 milions d'euros, per tenir dos camps de futbol on ara ja en tenim un, no és dos camps de futbol nou. Per tant, la proporció i el cost d'oportunitat és realment exagerat al nostre parer. L'altre aspecte que no estem d'acord i que no ens sembla bé és tenir que demanar un crèdit per fer aquestes obres. Una cosa és que tu tinguis els recursos i acabis l'equip de govern decidint doncs, què vol fer aquesta inversió, però no. En aquest cas hem de demanar diners. És cert que el nivell d'endeutament de l'Ajuntament no és greu ni perillós, però pensem que per nosaltres hi ha una prioritat en moltes altres coses que ara comentarem que la ciutat necessita abans que els camps de futbol. Per exemple, hi ha el PIAM, que afecta el barri de Sant Miquel, les Tries, on ja està recollit la necessitat de millores en temes de mobilitat peatonal i ciclista, equipaments educatius, paisatge urbà, zones verdes, espais de convivència. Amb el darrer ple nosaltres vam situar que el barri de Sant Miquel té unes necessitats en alguns carrers d'il·luminació, amb alguns de necessitat de millorar la il·luminació, però amb altres dèiem que era com la gola del llop, no? Hi ha una absència total d'il·luminació i no són pas poques els espais que tenen aquesta necessitat. En el camp de prioritats que nosaltres situàvem, podríem situar també el tema de la piscina municipal coberta, que per nosaltres és una obra necessària. Som de les poques capitals de comarca que no té aquest servei. El tema d'habitatge social, pensem que ja s'estan fent coses des de l'Ajuntament, però pensem que s'hauria de continuar amb aquesta línia per millorar tot el tema de lloguer social i que al llarg dels propers anys s'hauria de continuar perquè és l'única manera de poder fer una política real d'habitatge com ajuntament si tens els recursos per poder-lo fer. Altra necessitat que també hem vingut demanant amb molta urgència i que tampoc ha estat atesa, per exemple, és fer cursos de formació ocupacional per a les persones de més de 40 o 45 anys que no hi ha cap recurs dedicat a aquest
col·lectiu. Sí que hi ha els joves, perquè hi ha recursos europeus, però al no haver recursos econòmics, pensem que l'Ajuntament els hauria de posar. Altre motiu perquè pensem que no cal fer aquesta obra en aquest moment seria el moment econòmic. Sí que és cert que hi ha alguns indicadors de millora econòmica, però primer això ni està encara consolidat. Alguns experts també parlen del risc que, diguéssim, aquesta bonança econòmica s'estanqui a Europa i part del nostre millora es deu a l'exportació. Per tant, hi ha un risc de que aquest creixement econòmic estigui en perill. Per tant, pensem que caldria esperar per veure si aquesta millora econòmica realment es consolida. En aquests moments també és cert que aquest repunt una mica de l'activitat econòmica no acaba d'arribar a tota la població. Encara continua havent uns nivells d'atur importants, de precarietat, de gent que tot i trobar feina ho fa amb unes condicions econòmiques molt dolentes i inclús la gent que treballa els darrers anys també les condicions laborals i econòmiques han anat enrere. Això, evidentment, té repercussió amb els ingressos de l'Ajuntament. Per tant, la previsió una mica a mig i llarg termini per nosaltres hauria de ser d'estar més modestos i estar una mica a l'aguait de que existeix i veure si es consolida. Per aquests motius, nosaltres pensem que aquesta necessitat dels camps de futbol s'hauria de deixar per algun altre moment. Nosaltres ens sembla que aquest mandat és una inversió que no s'hauria de fer, hauríem d'esperar propers mandats i que realment la situació econòmica i d'ocupació de la gent realment ja s'hagués consolidat, veiéssim que estem millor i que altres prioritats com les que hem assenyalat diguéssim s'haguessin pogut cobrir. Perquè fer aquesta inversió ara vol dir que aquestes altres coses o no les fas o queden endarrerides, no es pot fer tot alhora. Fer polítiques, això, acabar triant i ells trien fer, en aquest cas, els camps de futbol. I l'altre motiu és que per nosaltres l'opció ideal és també a les planotes. De fet, aquesta és l'opció que l'equip socialista en el seu moment tenia previst i pensem que és la millor opció perquè permet un futur creixement en cas de que hi hagi aquestes necessitats de fer una veritable ciutat esportiva. Per tant, pensem que és la ideal. És cert que requereix més diners, per això diem que s'hauria d'ajornar en el temps aquesta obra i aquí, en aquest sentit, en aquest punt, no acabem d'entendre com, perquè l'equip de govern és Convergència i PSC, com el PSC ha renunciat a una proposta bastant ben fonamentada com havien tingut. En definitiva, una mica és això, és un projecte que ni resol les necessitats del futbol base, és car, ens endeutem més i deixa de banda altres prioritats més importants o les endarrereix molt en el temps. Aquest és una mica el posicionament d'Olot en Comú respecte a aquesta obra que és la que us volíem explicar.